L'Ajuntament de Reus ha tapiat la nau situada a la cantonada entre l'avinguda de Pere el Cerimoniós i el carrer Prous i Vila. Es tracta de la nau on fa 15 dies van trobar un home que havia mort per causes naturals. Mesos enrere, el consistori ja va ordenar tapiar la resta de naus de la zona que durant anys havien estat ocupades de manera il·legal. Una acció que el veïnat feia temps que reclamava i que es va intensificar durant el mes d'octubre, quan es va produir un incendi en una d'aquestes naus.